Hola, com esteu? En aquest vídeo anem a fer una descripció de tota la tasca que correspon al tema 6, al tema del reproductor, que és el que comencem ara i que el treballarem durant un mes aproximadament. És a dir, tenim molt de temps per a fer aquest tema, per a fer aquesta activitat, però en lloc de fer-ho com l'anterior, que us vaig donar aleshores la data de termini, en aquest cas, el que us he posat són dates per a cadascuna de les subactivitats que cal presentar. Vull que tingueu clar que aquestes dates són orientatives, és a dir, si teniu problemes per a presentar-les en la data que està posada, tampoc passa molt. És a dir, m'ho comenteu, fixem una data alternativa i ja està. Si no teniu cap problema, el millor és presentar-ho en les dates que estan posades al Classroom. Però insistís, si teniu qualsevol problema, ho comenteu, ho parlem i ho solucionem. Bé, en realitat no és un tema, no és una tasca, no és una activitat molt conceptual. Ja sabeu la situació en la que estem i les recomanacions de conselleria són les que són. Aleshores, hem aprofitat per a, en lloc de fer la major insistència en la part teòrica, fer una tasca més procedimental. Això no vol dir que la part teòrica sigui poc important. És un tema que jo considero que és interessant i que és important per a vosaltres perquè, bé, com tots els que donem en tercer, parla de com funciona el vostre cos. Per tant, considero que és interessant que ho tingueu clar. Però que ho tingueu clar no vol dir que haguem de fer un examen. Aleshores, teniu els materials en format de vídeo. I teniu també els materials teòrics, em referís, el contingut teòric també el teniu al llibre. Sí m'agradaria que vegeu els vídeos amb calma i amb una mica de tranquil·litat. Hi ha una tasca afegida als vídeos, evidentment, però m'interessaria, i crec que us interessaria, veure'ls amb la idea de tenir clar com funciona el vostre aparell reproductor. Tant el de xics com el de xiques. Tots hem de tenir clar com funcionen els dos sexes. I aprofiteu per a, si teniu alguna pregunta, algun dubte, la podeu fer. Bé per correu o bé per videoconferència. Però jo crec que en aquest cas treballarem més per correu i el tema dels dubtes i les videoconferències les dedicarem més a fer una seguida del projecte. Bé, anem a veure cadascuna de les parts. Com en el tema anterior, tenim tota l'activitat centralitzada en una pàgina web. Que és la que teniu així, els materials de l'activitat d'aquest tema, en aquest enllaç. En aquesta pàgina web es centralitza tot el contingut del tema. I es centralitza també la història que el contextualitza. En aquest cas, sou una periodista que acaba de terminar el seu grau universitari, a la qual contracten en un mitjà de comunicació i a la que l'encarreguen fer un reportatge sobre un brot víric que s'ha produït a sud d'Alemanya. Per cert, estem a l'any 2041. Aquesta persona, que amb els seus 14-15 anys va viure també l'actual pandèmia del Covid-19, pensa que li podria donar una vessant històrica a aquest xicotet article i utilitzar també tota la informació que pugui replegar d'una pandèmia molt anterior a ella, com va ser la pandèmia del SIDA. Compta amb l'ajuda del Departament de Documentació d'aquest periòdic i, per cert, la seva tasca no és escriure un article, sinó que és fer un podcast, fer una xicoteta intervenció d'un programa de ràdio que durarà aproximadament 5 minuts. 5 minuts com a màxim, però si aquesta persona necessita més temps, podem donar-li més temps. Bé, tot això és la història que us conta així a l'inici. I m'agradaria també molt que llegireu amb calma aquesta part, el que treballarem i per què. Bé, us comento algo del que treballarem i per què.
Treballem la sida per una raó, perquè ens va donar peu a després, quan presenteu aquest treball, poder parlar també de les malalties de transmissió sexual avui en dia i de la importància que té o que tenen les mesures de prevenció per evitar-les. També m'interessava molt que d'alguna manera treballarem en la situació actual, que la compararem amb anteriors pandèmies, perquè aquesta no és la primera, que veurem les diferències que hi ha entre els dos, que moltes vegades aquestes diferències són degudes al virus que produeix la malaltia, és a dir, aquesta part biològica, aquesta part de contingut teòric, científic, perdó. I a més, volia que aquesta fos una tasca bàsicament procedimental. I anem a treballar molt, molt amb la informació. Anem a... Oh, les tasques que teniu així són de síntesi d'informació, de búsqueda d'informació i de construir amb aquesta informació i gràcies al processament que fareu d'aquesta i de la construcció d'una opinió pròpia, fundamentada i argumentada. Amb això sereu capaços de utilitzar la vostra capacitat d'expressió oral i d'expressió escrita per a fer el producte final, que és el podcast. Aleshores estem mesclant d'alguna forma els continguts de biologia, habilitats i procediments propis de les llengües i una part de reflexió personal i reflexió crítica. Per tant, hi ha moltes coses que entren així en joc. Però bé, continuem. Ja us he contat una miqueta la història, el context que tenim i com vegeu hi ha 4 parts més a la pàgina web. La primera part són els fonaments teòrics i així el que teniu són els 2 vídeos sobre l'aparell reproductor masculí i l'aparell reproductor femení que abans ja haureu treballat. Els teniu així per si acaso els voleu tornar a veure i necessiteu refrescar algun dels continguts que hagueu treballat al veure els vídeos i contestar les qüestions. La segona part consisteix en aquesta arreplegada d'informació, és a dir, com a periodista, aquesta persona necessita saber coses, necessita informació que li permeta construir el seu article, fer-se preguntes, contestar-les. I per això teniu diverses coses. En esta segona part de la pàgina web teniu tota la informació que la periodista necessita per a fer-se una composició del lugar, per a conèixer quines són les característiques de les dues pandèmies, la del SIDA i el Covid, i tota la informació al voltant d'aquests dos temes. Aleshores, l'equip de documentació del medi de comunicació, del mitjà de comunicació per al qual treballeu, us ha deixat algunes recomanacions. Per exemple, us diu que cal que arreplegueu informació suficient com per a contestar a totes aquestes qüestions, al voltant tant de la SIDA com del Covid-19. Aleshores us podeu guiar per aquestes qüestions a l'hora de prendre les vostres notes per a després fer el podcast. De fet, la segona tasca que m'heu de presentar consisteix justament en això, en un document en el que arreplegueu la informació necessària per a contestar a aquestes qüestions. Podeu fer un quadre com aquest, però la informació que necessitareu molt probablement, segur, necessitarà més espai que una taula d'aquestes dimensions. Quina informació teniu així? La teniu distribuïda en 2 parts. La informació corresponent a la SIDA i la informació corresponent al Covid-19. En els 2 casos teniu, per a començar, 3 vídeos sobre la SIDA d'un programa que es diu Informe Semanal, que imagino que us sonarà o el conegueu. És un dels programes més antics que se fan a la televisió pública i s'encarreguen de fer reportatges d'actualitat. Aleshores, us he triat 3
dels reportatges que vam fer en el moment en què es va produir aquesta pandèmia. Estem parlant del, com veieu ahí les dates, del 88, del 91 i del 90, és a dir, el segle passat. Vegeu-los, no són llargs, tenen 10-15 minuts com a molt. Per si de cas teniu així també els enllaços, per si no us podreu veure bé a la pàgina web. I després ja teniu dos pàgines web fetes avui en dia i, per tant, amb la perspectiva de l'actual sobre la CID, de les que podeu també treure informació. Respecte al Covid-19 tenim el mateix. 3 documentals del mateix, reportatges del mateix programa, però fets avui en dia, evidentment. Aleshores hi ha una diferència de molts anys entre aquests i aquests. Notareu la diferència a l'hora tant de com estan fets els reportatges com de l'enfocament. També teniu els enllaços per si de cas els podreu veure a la pàgina web. I en aquest cas del Covid teniu més pàgines web que consultar. Teniu, aquesta és una pàgina del CEF, ja veureu què és, no vull avançar-vos molt, amb preguntes i qüestions sobre el Covid-19 i el SARS-CoV-2, que és el virus que produeix aquesta malaltia. Una pàgina adreçada a replegar i desmentir bulos al voltant del Covid-19. Una web de la Cruz Roja que us donarà també molta informació al voltant del virus i de la malaltia. I després 3 notícies. 3 notícies i un enllaç a un tuit. Aquestes pàgines web, aquesta informació va molt més adreçada a contestar o a que penseu les respostes a l'última part, a les reaccions socials que es produeixen en una situació de pandèmia. En el cas de la SIDA també teniu un dels 3 reportatges que està adreçat a contestar aquesta part, i en el cas del Covid, sobretot aquests últims enllaços. Aquesta part crec que és prou interessant i és la que us va donar més joc a l'hora de fer el podcast, a l'hora de particularitzar més l'enfocament que li doneu. La tercera part ja està adreçada al podcast en si i està lligada a 2 activitats en el Classroom. La primera activitat us demana que em presenteu un text en el que estiga replegat o en el que estiga redactat el contingut del vostre podcast. És a dir, no és una qüestió de poner-se a parlar i ja està, sinó que heu de planificar de què aneu a parlar, què aneu a dir, quins arguments aneu a utilitzar. I això, com a poc, necessita d'un esquema, com a poc. Podeu, sense cap tipus de problema, redactar directament el que aneu a dir i després, a l'hora de fer el podcast, llegir-ho. Com fer el podcast? Doncs, així us deixo un tutorial que ha fet Aitor Lazpita d'una app que es diu Anchor. És molt útil perquè, una banda és multiplataforma, la podeu utilitzar tant en Android com en iOS, com en la pàgina web. Us podeu registrar sense cap tipus de problema amb el correu electrònic de l'institut i és prou versàtil. Té una curva d'aprenentatge prou ràpida i ja podeu veure que el podcast ja no va ser a soles un àudio i ja està, sinó que podeu donar-li molta més vida. L'última de les activitats que teniu evidentment en el Classroom és la presentació del podcast, que us afegiré un vídeo per a que tingueu clar com descarregar el podcast des d'Anchor i pujar al Classroom. Els podcasts estan pensats per a que després els companys els puguen escoltar. Per tant, així a la pàgina web apareixerà una següent pàgina, que ara mateix no està, on arreplegarem els diferents podcasts que m'aneu enviant. M'interessa que escolteu els companys perquè això ha de portar-nos a tenir una miqueta de debat i ja veurem com muntem aquest debat. Bé, i per últim
tenim un apartat d'avaluació, igual que el teníem en el tema anterior. Així us descric tot el procés d'avaluació. Us torno a dir que el més important que podem tenir a l'hora d'avaluar aquesta tasca és el feedback que tinguem. És a dir, que vosaltres m'aneu presentant treballs parcials, que m'aneu preguntant dubtes, que jo us puga ajudar, puga solucionar-vos els dubtes o donar-vos pistes, però el feedback per a mi és el més important en aquest cas. És poder acompanyar-vos en la vostra tasca i acompanyar-vos per a obtenir els millors resultats possibles. Quan parle de resultats no parle de notes, parle d'haver fet un bon aprenentatge i de tenir un bon producte. Però sobretot tenir un bon aprenentatge. Així us deixo dos documents. Per una banda, un document del Departament de Castellà, dels Departaments de Llengües, on se donen les pautes per a redactar un bon text argumentatiu i millorar la vostra expressió escrita. Aleshores, fer-li cas, consultar-ho, tenir-ho en compte i després, així baix, teniu la rúbrica. La rúbrica és molt llarga. Teniu 3 apartats a la rúbrica. El primer que fa referència al contingut, teniu així. Un altre als aspectes lingüístics i un altre a l'expressió oral. És llarga i no és per a que estigueu permanentment atents a això, però sí per a que vingueu a consultar-la conforme aneu avançant en la vostra tasca. I aquest és el treball. Teniu també els enllaçats per si voleu anar directes en els vostres classrooms. I ja us dic, la idea no és a soles ensenyar-nos com funciona l'aparell reproductor masculí i el femení, sinó ja, com heu vist, ho lliguem amb malalties pròpies de malalties de transmissió sexual, encara que la sida no és únicament una malaltia de transmissió sexual, té altres vies de contagi. I això també ho relacionarem, com no pot ser d'altra manera, en el Covid-19 i crec que ens ajudarà a fer algunes reflexions al voltant d'aquesta situació. Aprofiteu la tasca per ensenyar-vos. Aprofiteu la tasca per a reflexionar sobre aquestes qüestions. Pregunteu-me tots els dubtes que tingueu. Tot allò que no dona peu a preguntar aquest material, però tingueu dubtes, per favor, pregunteu-me'l. I tenim temps per a fer-ho. I ànim. I ja sabeu, estic per a ajudar-vos. Estic per a aconseguir que els aprenentatges que aconseguim siguin els millors possibles. D'acord? Fins ara.